Sessió ordinari de Comissió d'Assumpte General de 11 de setembre del 2014. Passarem a sort del dia de la sessió. Proposta d'aprovació de l'esborrany de l'acta del ple de sessió anterior de 7 de juliol de 2014, sessió ordinari. Si qualcú té res a dir. I doncs passam a votació. Vots a favor. Passam en el punt número 2. Proposta d'acord d'adhesió al Fons Mallorquí de Solidaritat i Cooperació. Dori. Es para establecer un acuerdo de pleno para pertenecer como socio al Fondo Mallorquín de Solidaridad, como dije en la anterior comisión informativa, que se ha venido colaborando con el Fondo Mallorquín. Ellos pensaban que éramos socios, nosotros también. Al final no hemos encontrado solamente actas donde se reconoce cada año una aportación. Y queríamos hacerlo ya efectivo porque nos ha encontrado el acta donde dice de pleno donde dice que somos socios del Fondo Solidario. Bueno, la veritat és que ja fa bastant d'anys que se venen aportant a mesura de les possibilitats d'obvés en els fons de solidaritat. Per part nostra no ho veiem malament, l'adhesió en els fons. Només és que el millor seria oportú xifrar, ja que se pren l'acord, el millor l'aportació corresponent a l'any 2014, si trobeu, perquè veig que xerra del compromís d'anar dotant pressupostarament cada any fins a arribar en el Consell que hi ha del 0,7% del pressupost, però si no podem arribar a tant, doncs a lo millor xifrar la quantitat que enguany ho podrien dotar. Jo sé que quan arribem a final d'any, per part dels fons de solidaritat, tenen moltes dificultats per anar recabant tots els compromisos dels ajuntaments per d'obvés que necessiten. I s'acosta a final d'any, no s'han aprovat per plenari quines quantitats aporten, i jo sé que aquí fa dos o tres anys i va haver, m'apareix que eren dos o tres exercicis que inclús faltava l'aportació perquè no s'havia duit a plenari. Jo, si vol, us trobeu, i avui, ja que s'aprova l'adhesió, ja poden xifrar la quantitat, doncs a lo millor quedaria ja dotat l'exercici 2014 per ells. Yo sí estoy de acuerdo. Nosotros en los últimos años hemos aportado una cifra simbólica de unos 1.000 euros, ¿no, Alberto? Unos 1.000 euros al Fons Mallorquín, unos 1.000 euros dada el momento de crisis. Luego hubo una partida especial y hubo un compromiso por parte del Valle y mío con Nicaragua y de hacer un proyecto socioeducativo alimentario, todo junto. Y nos comprometimos. Aquí fue donde vino un poco el problema, porque como socio no hubiésemos tenido problema ninguno en aportar esta cantidad, unos 10.000 euros. Pero si creéis oportuno, cifrar. Claro, hemos jugado siempre un poco con el presupuesto. Si había partida y sobraba un poco, pues dábamos un poco, pero no tendría ningún inconveniente en dotar de una cantidad. Como siempre, como socio podemos aportar. Ellos quieren un full de compromiso, eso sí, ¿no? Un compromiso de una cantidad. Pero después, como socio, podríamos aportar siempre pues todo lo que fuera surgiendo. Disculpeu, havia dins la carpeta aquí de la transferència de crèdit que fèiem en aquest plenari. A lo millor aquest paper està equivocat, això és el paper que hi ha aquí dins del Fons de Solidaritat per 2014, on diu i certifica que el crèdit per enguany és de 1.000 euros. És a dir, està certificat, supos que està dins la carpeta que no toca, que hauria d'estar dins aquella. Per tant, segur que aquí està dins la carpeta que no toqueava. I l'he trobat ara en aquest paper, aquí de dins. Per tant, aquest paper supos que és el que va allà de dins, que és el que determina exactament la quantitat de 1.000 euros. Ho dic perquè ara ho passaré allà i ho m'he trobat ara. Ho dic per la quantitat que ve definida que dèiem... No, per 2014, ha dit ell. I aquí ve certificada per 2014 que existeix el crèdit d'aquesta quantitat. Per 2015 el fixarem en un dels pressupostos. A dins la documentació d'això hi ha la certificació d'existència de crèdit.
Lo important no és on l'han trobat, lo important és que en els acords que prenim no deim que destinarem cap quantitat en els fons. O sigui, es posam o es posau adherim-nos com a socis en els fons de solidaritat. I el que deim, ja que feim això i a les fetges que estem i vist que hi ha una partida de 1.000 euros, potser acordar l'aportació econòmica que no requereix que una altra vegada va de tornar a prendre un acord de ple més endavant per veure si aquesta partida s'hi dota, perquè de moment és el que hi ha, 1.000 euros no sé. Els objectius arriben al 0,7, no entenc, entenc que el motiu és molt, molt lloable, però si els objectius arriben al 0,7, la quantitat l'any que ve pot variar referent a l'enguany. Per tant, és fermar-nos a una quantitat fixa quan a lo millor l'any que ve en volen donar 2.000. Home, m'explico molt malament. No t'entengui, no. Jo, a lo millor és que m'explico malament. Cada any l'aportació econòmica s'ha d'aprovar per plenari. Cada any aquesta gent sol tenir dificultats perquè arriba a final d'any i no s'ha aprovat cap quantitat, arriba a final d'any, s'ha de dotar econòmicament, s'ha de fer la transferència i no se pot fer. Dic, estem en el mes de setembre, tenim un punt que és l'adhesió com a socis en els fons de solidaritat. Tenim una partida de 1.000 euros en el pressupost precisament per ajudes en aquest tipus d'accions que duen davant els fons de solidaritat. La nostra proposta era, mos pareix bé, fem molts socis del Fons de Solidaritat. Però si vos pareix bé ja avui mateix acordar, dota-lo econòmicament dels 1.000 euros que tenim en el pressupost perquè ho puguin cobrar. És simplement això, no xar de l'any que ve, ni exactament és l'or d'enguany. Senyor secretari. La seva comentació que ajuntar, ells mos demanen un tuyo com a mi, que li puguin juntar el que et diu, que és veritat que sempre s'ha fet així, amb el que siguin 1.000 euros per 2014. I així ja no haurà de passar per plenari. Que ja estigui dotat i no ha de passar per plenari. Així que quan els molt demanin l'aportació del 2014, com que ja passava per plenari, la feim, fem la transferència de crèdit i s'ha acabat. Això el que ja entès. I d'ara hi podem... És d'una votació distinta o podem votar tot dins la mateixa? Basta amb una votació. I doncs, vots a favor d'aquesta proposta, ha de ser dues. Proposta d'aprovació definitiva del reglament municipal d'assetjament d'aigua residual del municipi de Son Cervera. Bueno, hi va haver una sèrie d'al·legacions, sobretot per la comunitat de Rellans. No s'estan ni les han estudiades, les han resoltes. I m'ho fan l'acord d'esplè, això ja s'havia xerrat, i bueno, ja et s'aprova la seva definitiva perquè aquesta ordenança tiri endavant i sigui un arma que puguem, bueno, per tant, segon puguem fer aquesta actuació que m'ho demanava sobretot la comunitat de Rellans. En tenim una molt antigua, m'han arribat a trobar una i aquesta, la xerra està molt més, està adaptada en el pla hidrològic. I res més, només ja es passa el d'aprovació definitivament. Sí, hem vist que el que van xerrar a la comissió d'esbassament de clorurs, que m'ho demanaven 500 mil·ligrams per litre, igual també se va dir que en el reglament se posa 1.000 mil·ligrams per litre. A l'article 32, i hem vist que a l'ordenança, bé, el reglament aquest, quan posa el dels clorurs, mos posa 2.500 mil·ligrams per litre. Pàgina 23, aquí un poc clorurs, ha de ser 1.000, no 2.500. La pàgina 23, aquí, perdó, la pàgina 24,
tot posa 1.000 i l'estudi està fet amb 1.000 i la pàgina 24 dalt posa 2.500, ara és 1.000 perquè el pla hidrològic també marca 1.000. Això ha estat una errada que han fet, són 1.000. Qualque cosa més, Joana? No, només si realment, a veure si realment sortirà salada amb 1.000. Sí? Amb 1.000, a veure si realment sortirà un pot salada. Si s'ha... El problema que van trobar tot això era el problema de ses de desclassificadors que empleen aigua salada, però clar, no en tiren sempre, fan un lavado, potser una determinada hora pot ser que t'arribin a 1.000 o no, però clar, no te'n tiren tot el dia, clar, les sancions són grosses, tu penses que tens una casa i tens un desclassificador i en aquell moment que feim, que miram, tires per damunt 1.000, la sanció és important. Podria fer mitges o millor? Ara sí que poden fer mitges. I potser fer mitges, sí que podria baixar un poc. Estirar molt per davall en 1.000. A més, jo ho veig, el que s'han basat ells és en sopar i no hi ha cap estudi que m'ho digui, és que inclús hem estat mirant ordenances i no n'hi ha cap que ni xeris, no s'hi ha ni xeris de clorus. Clar, amb això sí que podem fer mitges. Però bueno, senyora, potser no té el mateix problema que tenim nosaltres amb aquest tema. No ho sabem. Bé, ho deixàvem, jo els tècnics m'han recomanat deixar-ho al 1.000 perquè no hi ha cap estudi que no estigui per damunt. Però bueno, ja veurem què passa. Bé, nosaltres... votarem a favor de l'ordenança, però també pensant que potser això sí que s'hauria de controlar o anar mirant. Sí que podem fer que posa un tema de... perquè tindrem... Sí. I fer un seguiment de tot això. No, això, que poder seguir, fer un seguiment d'això, si realment sí que la trobam un poc salada i poder baixar aquests límits. D'acord, molt bé. I de passar la votació, vots a favor? Passàvem els 4, proposta de reconeixement per part del ple de la corporació de la felicitació del tinent coronel de setena zona de la Guàrdia Civil de les Illes Balears. Jaume. Vale. Dia de 9 d'agost de 2014, el coronel de jefe accidental de setena zona de la Guàrdia Civil va remetre un escrit a l'Ajuntament destinat a un policia determinat, on li enviava una carta de felicitació degut en el cas que hi va haver, com el varen trobar aquí, el de certificats falsos, en aquest cas que eren falsos, i li envia una felicitació en aquest policia, en aquest policia determinat és Antonio Alcántara Cano, per agrair tot el seu esforç i tot el seu apoyo que va donar en aquesta investigació en el seu moment. Toni Alcántara Cano rep aquesta felicitació i sol·licita si podem passar aquesta felicitació per plenari perquè consti damunt la fulla de servei que consti aquesta felicitació enviada per la Guàrdia Civil. Per tant, aquí l'únic que volem és això, aprovar per plenari la felicitació expressa que hi va haver en aquest policia arrel de totes les investigacions que es va fer. Quan bé va dir enviar, aquí vàrem felicitar molta gent, des de la persona que va trobar el primer certificat que creien que era fals, però després de la investigació l'ha duit aquest senyor i supos que per això la Guàrdia Civil li ha mandat a ell explícitament aquesta felicitació. Només és això, és posar-la per plenari perquè pugui acostar damunt la seva fulla de serveis. Si qualcú vol afegir qualque cosa... Bé, no, jo crec que ho vàrem comentar dir de la comissió informativa. Crec que fa... no sé, crec que fa un any, ja vàrem tenir per part del plenari un reconeixement a diferents policies que havien estat relacionats amb aquestes tasques i, vamos, felicitar i donar la bona feina que se fa. La veritat és que crec que novament s'ha de vigilar la gent perquè compleixi, que si no també s'ha de reconèixer quan un fa la feina ben feta. Crec que no sé si és arrel que hi ha hagut qualque novedat en el cas, que hagi arribat ara la notificació de la Guàrdia Civil. No sé si vosaltres teniu informació o no, perquè nosaltres no hem sabut res més d'aquest assumpte. És un tema que involucrava de ple a l'Ajuntament de Son Severa. Crec que potser seria interessant, per almenys,
saber com se va desenvolupant o com se va aclarint el que va passar durant aquests anys en el certificat de residents. Però bueno, en el que és el cas concret d'aquesta felicitació, jo crec que és important que per unanimitat del consistori pues, arribi la felicitació en el policia local i que això quedi constància en el seu expedient. Molt bé, doi, que arribi la felicitació en Antoni. Així que enhorabona per Antoni i passam a votació. Vots a favor? Sí. Passam al punt 6a, aprovació de transferència de crèdit TC11-2014. Eh? Moció contra la decisió del govern de les Illes Balears de modificació de l'actual llei de ports. Vale, presentam aquesta moció amb el motiu de que es va, jo vam anar a xerrar amb el director de ports, amb el gerent, perquè no s'informés una mica de la decisió que havia pres el govern en la modificació de la llei de ports. No es va dir que aquesta llei estava de moment paralitzada, però que quedava damunt de la taula, i la nostra por és que en el 2015 aquesta decisió pugui anar cap endavant. Vol llegir la moció, vale? Exposició de motius. La modificació de la llei de ports proposada pel govern significa l'empitjorament d'una mala llei aprovada l'any 2005. No aborda cap de les qüestions que necessitaven de ser canviades i, en canvi, proposa falses solucions a alguns problemes reals, així com la recentralització, privatització i programació dels nous ports i ampliació dels existents. La modificació de la llei de ports suposarà: canvia l'actual sistema d'un pla director per a cada port, 42, de competència autonòmica per un sistema format per un pla general de ports, que marca les línies estratègiques de la política portuària en caràcter general. El procés d'aprovació i modificació del pla es determinarà reglamentàriament. No intervenen de manera decisiva ni consells ni ajuntaments. Estableix un pla d'ús i gestió per a cada port que serà necessari per a la creació de nous ports o l'ampliació dels existents. Quan la iniciativa sigui privada, serà el promotor privat qui serà responsable de proposar el pla que haurà de ser aprovat per port sense l'efectiva capacitat d'opinió ni del Consell Insular ni del Ajuntament dels municipis on sigui esport, sense estudi d'impacte ambiental ni exposició pública. El pla d'ús tindrà un valor superior al planejament urbanístic i territorial municipal i insular que s'hi hauran d'adaptar. Aquest procediment vinculat al procés de privatització dels ports usurpa tota capacitat de decidir dels ajuntaments i subordina els interessos locals a la iniciativa privada. Permet la construcció de nou ports sense vincular el port al sistema general urbà, viàries, sanejament, etc., ni necessàriament a la demanda real ni potencial. Pot expulsar les activitats tradicionals dels ports per afavorir nous models d'oferta com l'invernada de grans iots que són necessaris però s'han de fer compatibles. Suprimeix els delegats territorials de Menorca i Eivissa per raó d'austeritat, però faculta a Ports i Illes Balears a contratar personal d'altres direccions sense limitacions. Per tot això, el ple de l'Ajuntament de Sant Cervera acorda que la llei sigui reformada, perquè reconeguem que la llei del 2005 és una llei molt xereca, però no aquesta reforma. Necessitem una nova llei que incrementi la participació pública en la programació i potenciï la participació del Consell i Ajuntaments i societat civil en general. És a dir, volem que aquesta nova llei sí que pugui escoltar en els ajuntaments que siguin afectats i en el Consell Insular de Mallorca. Vale. Sí, qualcú vol aportar cosa. Bueno, per la nostra part no estem d'acord amb l'exposició que s'ha fet d'aquesta motivació de la llei. En realitat, l'esperit d'aquesta llei el que fa és corregir mancances que hi havia a la llei del 2005, que l'únic que fa també és adaptar-la a la nova llei de l'any 2007, que l'adapta a la redacció de l'Estatut d'Autonomia. En quant a el que és el pla director, xerra que se'n faci un general per tot els balears, per no haver de tenir un pla director per cada un. El que hi ha després és un pla d'ús per cada port deportiu,
No pareix que sigui una cosa molt negativa, és que hi hagi un marc general per totes les Balears per regular l'ús d'esports deportius. I en quant a lo de més, procés de privatització no n'hi ha cap en marxa. El procés de privatització ja s'ha de dir que era un tema que quedava paralitzat a l'espera de tenir els estudis suficients de la demanda d'un informe que s'ha fet o que s'està fent fins que s'estudia les necessitats a llarg termini. O sigui que està paralitzat el tema de la privatització. I en quant a el que és el tema de les places que se suprimeixen, és una reestructuració interna, aquí on el que se fa càrrec de les tres delegacions és el mateix gerent de ports. El que se fa en aquest sentit és suprimir alts càrrecs, perquè ja el vicepresident executiu passarà a ser director general de ports, com la qual se lleva un contracte d'alta direcció, i el que són els responsables territorials pues, assumeix tota la responsabilitat el gerent de ports. En aquest sentit és l'únic que hi ha. I el que sí és important és que dins el procés de tramitació parlamentari ha recollit bastantes aportacions que han fet el resta de grups polítics. Jo crec que, bueno, dir com han de fer la llei jo crec que és un poc atagosarat. Ara, que puguem fer una moció dient que la llei se facin en el màxim consens i en la participació de tothom, jo crec que és l'esperit de totes, però no d'aquestes, sinó de totes les que s'han de fer. Jo, la veritat és que aquesta moció, si com està nota, no la podem apoyar, perquè no vol dir que ho veguem malament, que se faci, per exemple, un pla director de ports de totes les Balears. Mira, la llei que hi ha ara és de l'any 2005 i contempla que hi haurà un pla director per cada port. No n'hi ha cap d'aprovat. Cap ni un. Dels 41 o 42 ports que hi ha a Balears no hi ha cap pla director fet, de l'any 2005. Hombre, jo crec que després de 8 anys s'ha de veure que és necessari posar un marco general que pugui ajudar a desenvolupar els plans d'usos dels propis ports. I d'aquesta manera jo crec que s'ajuda. Bueno, per part del nostre partit no compartim aquesta opinió. Creiem que lo de la privatització va quedar paralitzat, no suspès, va quedar paralitzat per la gran pressió que se va rebre des dels agents civils i no ben viable aquesta decisió de modificació. Creiem que s'ha de consensuar, estem d'acord en que la llei del 2005 és una llei molt xereca, però pensant que aquesta modificació no solventarà els problemes actuals que tenim. Idò, i passam a votació. Vots a favor d'aquesta moció? Vots en contra? Passam en el punt número 7. Proposta 6. Perdó, vaig un altre set. Aprovació de transferència de crèdit TC11 de 2014. Jaume? Això simplement és una transferència de crèdit de partides que s'havien de quedar fora de dotació pressupostària i degut a que teníem un doc d'es que nosaltres havíem calculat que els havíem de portar en el Real Decret de Llei 4 2012 d'en Rajoy, vista que encara no ha començat en els plans que nosaltres ens pensàvem, teníem aquest sobrant i hem fet una transferència de crèdit en aquestes partides que s'havien quedat fora de dotació pressupostària. Aquí te diu des de bon surt fins a bon van. És l'únic que tenim. Sobretot la majoria d'elles va a vies i obres, ja que és la que realment és la partida que té més gastos de gasto corrent dins l'Ajuntament de Sant Cebre per manteniment de tota la infraestructura que tenim. Això eren partides que ja havíem agotat el crèdit, ja estan agotades, ja no, hi ha més gasto que és que reconeix la partida. Bueno, tot el que m'ho crida l'atenció és que hi ha un increment considerable en aquestes partides que són de gasto corrent, que ho veiem un poc exagerat perquè en maquinari i instal·lacions puja un 62% el que se deia portar ara. I el tema d'obres, de conservacions, puja un 40%. La veritat és que en el mes de setembre tenir un desfase d'aquestes característiques o està molt mal fet el pressupost o la veritat és que s'ha cuidat molt poc el tema del gasto. Veiem també que en tema de gastos jurídics
se destina un increment de 39.000 euros més. Ja hi havia una partida en el pressupost de 145.000 euros. La veritat és que creiem menys mal que hi ha pogut haver un poquet de fondo de 160.000 euros, que no són pot dos vegades, perquè si no, d'aquí a final d'any encara no crec que sigui suficient això. Nosaltres de totes maneres votarem en contra perquè és una constant que la gestió econòmica no coincidim en la manera de dur-la. Passava a votació, vots a favor, vots en contra.